És quasi impossible no admirar com els dits d'Anton Cortés ballen sobre les tecles del piano. Mans encara petites per a un instrument enorme i lluny de ser habitual a la música flamenca. En només 5 anys, ara en té 14, i de manera pràcticament autodidacta, s'ha convertit en tot un prodigi d'aquest instrument, el qual va arribar de manera casual. Mi madre encontró un teclado en un contenedor de basura y lo llevó a la casa como si fuese un juguete de más de todos los que teníamos. Empecé a tocarlo y empecé a interesarme por él, a tal punto de que quise tocarlo profesionalmente. Y bueno, lo demás de si lo toco de forma virtuosísima, es cuestión de práctica, sobre todo, mucha práctica. En cuanto al flamenco, es el género musical del que me crié, entonces me gustó la idea de adaptarlo a un instrumento con tantas oportunidades como el piano, con tanto sonido. El flamenc, diu Anton, és la seva cultura. Aquest dissabte oferirà el seu primer concert, que és també el que tanca el primer festival Espanop. Serà a les 8 de l'hora baixa a aquest mateix escenari, a l'Auditori Illes Balears del Palau de Congressos de Palma. L'acompanyarà un elenc dels millors músics flamencs de l'illa, dirigits per Toni Cuenca. A més, el concert tindrà les col·laboracions del cantaor Duquende i el ballarí José Carmona Rapico.